Tot el tema de la guerra d'Ucraïna és un pla de fracció dirigent dels Estats Units per desmembrar, abans era l'URSS, el primer llibre on es formula això, que jo sàpiga, és 1987, Brzezinski, que era el responsable d'Interior, em sembla, dels Estats Units, que es diu el joc d'escacs mundial. I allà ja posen els 5 noms de les 5 repúbliques que haurien sobreviscut al desmembrament de la URSS. I em recordo una em va quedar, que és República de Sibèria. I això és el que ara volen aplicar contra Rússia. El que també busca els Estats Units és la descomposició de la Unió Europea. Han anat apropant la NATO contra la frontera de Rússia. A la caiguda del mur de Berlín, Rússia van ser declarats socis privilegiats. De nou es va imposar als Estats Units la línia Brzezinski, diguem, i Rússia s'estava apropant a la Unió Europea i a l'OTAN, van ser declarats enemics i l'OTAN es va anar apropant cada vegada més en contra del que havien promès, el que havien acordat, pactat amb Rússia a les fronteres. I Putin, aquí ja no entro si d'acord amb Zelensky i amb Biden va intervenir militarment. Tots els dirigents europeus estan fent el joc quan estan enviant armament a la carn de canyó que és el poble ucranià en aquest conflicte. Si tinguessin ells que anar a primera línia de foc, s'acabaven les guerres. Què són els nostres dirigents? Són criminals. Tots aquests dirigents criminals estan enviant els pobles a matar-se i estan utilitzant tot tipus d'armament, etc. No, tot tipus, em sembla que no, vaja, però hi ha risc perquè estan entrant en una escalada. Però qui de moment està sortint guanyant d'això és la indústria petrolera, la indústria armamentística dels Estats Units, i el que està perdent és Ucrània en primer lloc, el poble, però que els que diuen que la democràcia és bona permetin que Zelensky, que ha estat massacrant a la part d'ucraniesos russos, els ha estat massacrant, que ha censurat els partits de l'oposició, que ha pres una sèrie de mesures contra la població, no ja del Donbass, sinó ucraïnesa, estan censurant tot això. Ell es permet dir, i els altres el presenten, com el que defensa la democràcia en el món, entenent la democràcia com una cosa bona. Realment és terrible.